parlar de rugby aquàtic? Ara vols parlar de rugby? Sí. Com que jo no estava ficant el tema, diu, ara tinc que ficar-lo. Explica'm què és això del rugby subaquàtic. A veure, És molt cutre. imaginem dos termes, rugby i subaquàtic. A mi m'és És difícil com d'entendre. cavalleria submarina, per exemple. Entens? Rugby, juguen al rugby. Sí. Subaquàtic, què en dedueixes? Però deu ser molt difícil. Què en dedueixes? A on es juga? Va, home, una piscina. Sota l'aigua. Sí, home, clar. Doncs es juga al rugby sota l'aigua. Que ha de ser divertit, perquè clar, com que vas lent, allò, saps? Però deu ser molt complicat de jugar. Ha de ser molt difícil. Sí, Jo he jugat a rugby i no m'imagino com es deu fer... Pots tenir una capacitat pulmonar. Jo també he jugat a rugby. Ha de ser brutal. Mira, preguntem-li a Va, a l'Elisenda l'Elisenda Andrés, que fa gairebé 2 anys que juga. És jugadora de rugby subaquàtic de l'únic club que hi ha a Catalunya. Elisenda, bon dia. Hola, bon dia. Escolta, com es fa això? Perquè estem dient, això deu ser molt difícil, la capacitat pulmonar, lentitud, suposo que també a l'hora de fer els moviments. Com es juga, això? Anàveu bé. Bueno, la gràcia és que no hi hagi lentitud, és a dir, ens entrenem per anar més ràpid i que els moviments siguin més ràpids. Vull dir, també és la gràcia de velocitat sota el joc, però sí. Clar, i les normes són iguals? Explica'ns una mica, com es fa un No té partit? gaire a veure amb el rugby que coneixem tradicional, no? Es diu rugby perquè hi ha molt de contacte realment entre nosaltres, però podríem dir waterpolo o handball sota l'aigua, vull dir, es diu així pel contacte, sobretot. Llavors sí que hi ha 6 jugadors que s'organitzen en 3 posicions, no? Hi ha un porter, un guardaporter i un mig, que fa com d'atacant. Llavors, a cada posició l'ocupen 2 persones. La gràcia és que una de les 2 persones estigui sota l'aigua, a l'acció, i l'altra estigui doncs, agafant aire per poder baixar i fer el relleu per no deixar espai sota l'aigua. Clar. I l'objectiu és el mateix, marcar un gol o fer un... Sí, exacte. L'objectiu és, com molts esports, no? Doncs posar la pilota dins una porteria metàl·lica, que és com una cistella, imagineu-vos una cistella de bàsquet, sense el pal, evidentment, perquè és a terra, i posar la pilota dins la cistella. Aquí tothom està fent cares estranyes perquè aquí tothom té preguntes a fer. Aviam, qui és el primer? Afra. L'Edgar. A mi em fascina la jugada aquesta d'intentar ofegar el rival, no? A veure ja qui aguanta més estona sota l'aigua i quan un puja, passar ràpid. Sí, però intentem ser bons companys, Vull dir, la idea és també tenir empatia amb el de sota i treballar molt la compenetració i l'organització perquè no deixi espais, però tampoc perquè ens ofeguem, no? Perquè no és l'objectiu. Clar. Home, Alessandro, el que passa que llegeixo que sou l'únic club que existeix. Llavors, esclar, com competiu? M'imagino que entre vosaltres sempre, no? No, som l'únic a Catalunya. El que passa que a Espanya hi ha 3 equips i es juga sobretot molt a altres països d'Europa, com Alemanya, que tenen quasi un club cada ciutat, o Suècia, o Colòmbia, que és on va començar tot, i aquí som petitets i anem creixent, però bueno, esperem que hi hagi més clubs més endavant. Escolta, és un esport en el que hi ha més... dominen més els nedadors o les nedadores? Com es diuen? Nedadors, no? Imagino que sou nedadors, en el fons, no? Bueno, hi ha molta gent que sí que ve de la natació, però hi ha molta gent que ha començat aquí i no havia nedat pràcticament mai. El que passa que s'aprèn molt ràpid, també. Vull dir, s'agafa una tècnica molt ràpida. També tot el tema d'anar per sota l'aigua és una cosa que no estem acostumats a fer. Vull dir, potser han nedat, però no han nedat sota l'aigua, és a dir, no han fet aquest tipus de natació sota l'aigua. Bueno, l'Afra, la nostra companya Afra, sí, perquè fa una estona ens explicava que va fer no sé què sota l'aigua amb una cadira. Potser l'Elisenda et pot donar algun consell. Elisenda necessitaria consells, perquè va ser força complicat, nedar amb un neopreno. Tot és entrenament, realment, Quan dura el partit? Depèn dels partits. La Lliga Espanyola que juguem normalment són 2 parts de 10 minuts amb temps parat. És a dir, pot arribar a fer més de mitja hora. Doncs escolta'm, ho provarem algun dia. No, i m'ha encantat lo d'intentar ofegar l'altre. Ara pensa, si un és un picat, diu, ara no surto. Clar. No. Ara guanyo jo per nassos. Una pregunta, Elisenda, És que t'estàs posant morat, diu, m'és igual. Quant temps aguantes, tu? Perquè no sé si això ho controleu o feu... Sota l'aigua, vol dir. Que tonto ets. Sí, treballem tot el que és l'apnea perquè evidentment la capacitat respiratòria ha d'augmentar i com més apnea tens millor. Clar. Però normalment així en dinàmic doncs s'aguanta 20 segons, 25, depèn del jugador. Però clar, és molt diferent fer l'estàtica, que tenim gent que aguanta 2-3 minuts amb estàtic, però en dinàmic tots una mica som iguals, vull dir, depèn de l'entrenament, però clar, gastes molt més sota l'aigua. Gonçal. No, és que m'ha quedat... Ara estàvem amb l'Edgar, m'estava fent uns gestos d'una pregunta, amb l'Albert, perdona, d'unes preguntes... Però aneu nedant o aneu de peu per fons de la piscina? No.
anem com un dofí. O sigui, imagineu-vos una persona nedant per sota. Perfecte. Treballant Com el waterpolo, però amb la pilota oval. Però sota l'aigua. Però sota l'aigua. Clar. Vale, ara és més entenedor. Sí. Bueno, us convidem que veieu els nostres vídeos i que ens vingueu a veure per veure-ho realment. Doncs vinga, busqueu a YouTube avui rugby subaquàtic. El Facebook, la web, tot. Perfecte. I l'Afra crec que a més està ja dient, jo vull practicar aquest esport. Doncs ho buscarem. Elisenda, moltes gràcies per haver-nos-ho explicat. Molt bé. Gràcies, Elisenda. Que vagi bé. Adéu, bon dia. Sota l'aigua hi ha un mandril que quan l'espiava ha caigut de cap al riu. Apa, cap al riu. Sortim de l'aigua. Va, sortim de l'aigua. No, home, Star Wars, deies? Star Wars. Escolta, jo tenia un neguit per dir que, escolta, que hi ha molts esports que es poden fer sota l'aigua. El hockey també es pot fer sota l'aigua. Fan hockey Sí. sota l'aigua. Sí, com sigui. Deia que, com sabeu, els que sigueu Star Warsers, Sí. que no és una cosa lletja. Tu que ets Star Warser? No, és maco. Vol dir que ets fan. Mireu quina música, mireu. És que sense això ja... Sabeu com quan sents Wagner, que t'entren ganes d'envair Polònia? Doncs quan sents això t'entren ganes d'envair Tatoine. És veritat o no? Anem a envair Tatoine. Bé, Tatoine? Home, el planeta Tatoine. Sí, Veus com... És que no és Star Warsero. Sí que ho soc, però no es diu... Exacte. Perdona, els que van veure la pel·li estrenada original en l'any 77, que jo el vaig veure al cine Aquitània, que ara hi ha la Filmoteca, ara ja no hi ha la Filmoteca allà, però hi havia la Filmoteca, es deia Tatoine. I la